Llavors, el nostre treball ha tingut dos parts. Un estudi de diverses màquines Nespresso, d'una desena de màquines de nostres familiars o amics, o inclús del nostre entorn, i hem vist com en totes aquestes màquines hi havia una gran quantitat de bacteris. Una altra part del treball, el que hem fet, ha sigut adquirir una màquina Nespresso, que la tenim aquí al costat, i mostrejar en el temps per veure com es produeix la contaminació bacteriana al llarg del temps. Llavors, la principal conclusió és que aquest tipus d'electrodomèstic té una càrrega bacteriana important, alguns microorganismes poden ser patògens, però també poden tindre aplicacions importants en biotecnologia. Sí, en realitat els bacteris que podem trobar són prou diversos. I una de les coses més interessants que hem vist en l'estudi és que en realitat hi ha una successió de diferents tipus de microorganismes. Al principi comencen colonitzant la cafetera amb els microorganismes que són generalistes, després comencen altres, com per exemple Sphingobium o Sphingomonas, que són capaços de degradar la cafeïna o almenys tolerar-la, i finalment arribem als que podrien ser patògens humans, com per exemple Pseudomonas o bacteris del gènere Escherichia. I en realitat sí que ens ha sorprès un poc la diversitat de bacteris que podem trobar. En realitat tots estem en contacte amb aquest tipus de bacteris al llarg del dia. L'únic problema seria que una persona amb poques defenses poguera tindre contacte amb aquests organismes i tindre alguna reacció immunològica. En qualsevol cas no és recomanable beure's, evidentment, el lixiviat de les cafeteres. Igual que no consumiries un aliment en mal estat, tampoc has de tindre un contacte d'aquest tipus en el lixiviat del cafè. La pregunta sobre si hem de canviar com a consumidors els hàbits que tenen de prendre cafè, la resposta és no, però sí que és veritat que hem d'aplicar el sentit comú. No? Hi ha gent que considera el cafè com una espècie de poció màgica que no es contamina, que pot fer cafè i deixar-lo damunt del banc de la cuina durant dies o una setmana, i això no és recomanable. És cert que el cafè no es contamina amb tanta facilitat com altres aliments, com pugui ser la llet, perquè la cafeïna, com deia abans, té capacitat antimicrobiana, mata alguns bacteris, però sí que hi ha algunes espècies bacterianes, com hem vist nosaltres, que poden sobreviure i que poden contaminar la cafeïna. Per tant, aplicar el sentit comú i rentar una certa freqüència al compartiment de les càpsules usades. Des del punt de vista de les revistes científiques, hi ha una forma de quantificar l'impacte que té un estudi, que és mitjançant un índex que es diu altimètric. El que fa altimètric és tenir en compte el número de vegades que aquest article ha estat compartit en les xarxes socials i també el número de notícies que han eixit en els mitjans de comunicació sobre aquest article. En el nostre cas està al voltant dels 700, crec que aquest número 800, o 800, aquest número d'altimètric. Per tant, ha tingut un impacte, crec que va ser el més llegit de tots els que es van publicar el mateix dia. I a més, des del punt de vista dels mitjans de comunicació més propers, ens han cridat per a un munt d'entrevistes, tant escrites com en directe en la ràdio. I és de veres que molta gent, en aquests programes de ràdio, molta gent que podia interaccionar amb nosaltres, ens ha fet preguntes del tipus de, bueno, i què significa aquest estudi, hem de canviar els nostres hàbits o no. Així que hem tingut prou repercussió des del punt de vista científic i també en la gent del carrer. Jo crec que el motiu és que les cafeteres és una cosa que és del dia a dia. Potser no és l'estudi més important des del punt de vista científic que s'ha publicat al mateix temps, però és una cosa que tots tenim molt a prop i que inevitablement a molta gent li desperta la curiositat també des del punt de vista de la salut, si és perillós, si no és perillós. Jo crec que ha sigut per això. De tota manera, jo crec que per explicar un impacte mediàtic com el que ha tingut l'article és difícil saber-ho, no? És com una pel·lícula que tots els directors tenen clar que moltes vegades hi ha elements que són evidents, uns bons actors, un bon guió, etc, etc, però tots saben que hi ha algun element indescriptible que ningú sap què és, perquè si ho sapigués en totes les pel·lícules serien un èxit, que finalment fa que una cosa funcioni o no. I aquí hi ha alguns elements, com és el fet de Nespresso, és el fet que el cafè és una cosa quotidiana, tot el món o pren cafè o coneix algú que té una màquina Nespresso per a fer cafè. L'element George Clooney també ha pogut jugar, perquè molts dels comentaris i dels 700 tuits feien referència a George Clooney. No? Hi ha diversos elements que juguen. I una altra cosa que no hem comentat és qualsevol titular que comença per científics de la universitat tal adverteixen que, això la gent ho llegeix, no? Tenim una atracció morbosa pels perills i la nostra societat està patològicament, penso jo, obsessionada en les coses que ens rodegen que
poden ser perillosos. Mai hem viscut tan sants com ara i mai hem estat tan preocupats per coses que en tota probabilitat tindran un efecte mínim en la nostra salut.